Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Artur Mas, president en funcions de la Generalitat, té al davant dos escenaris, dos esculls complicats. El 15 d'octubre haurà de comparèixer davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya imputat de desobediència, de malversació de fons públics, d'usurpació de funcions judicials. Unes imputacions aquestes que haurà d'afrontar mentre negocia amb la CUP, Junts pel Sí, quin ha de ser aquest govern de concentració, quin ha de ser aquest full de ruta després del resultat de les urnes del 27S, que, recordem-ho, obliga el govern a governar per tots els catalans. Per tant, hi ha un munt de preguntes amb totes les implicacions que això té. Aquest és un escenari. L'altre és el debat d'investidura. Com convencerà els representants asseguts allà al Parlament, perquè necessita 64 vots, 62 de la candidatura de Junts pel Sí, i dos més li són imprescindibles per ser investit president. Per tant, quin és el programa de govern del president Mas per mantenir el full de ruta que marca el programa de Junts pel Sí? Hi ha un munt de qüestions. Està a punt d'arribar en aquest estudi el president Artur Mas. Avui tots els diaris, totes les mirades sobre ell, imputat des d'ahir directament pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per què? Per haver posat les urnes del 9 de novembre. Què farà? Ara li preguntarem.